Hola a tothom. A aquest vídeo anem a resoldre un exemple de liquidació trimestral de l'IVA amb l'exemple que teniu en pantalla ara mateix. Per això farem servir el simulador del model 303 que posa a la nostra disposició per a cada exercici l'agència tributària. El tenim aquí, escollirem el simulador 303 per a l'exercici 2025 i ara ens demanarà les dades de la nostra empresa. Per a aquest exercici posarem que és el tercer trimestre, 3T, el CIF de l'empresa i la raó social, que és Contallog SL. Aquí ja està marcat que aquesta empresa tributa exclusivament al règim general, no està al règim simplificat i no està a cap de les situacions que venen aquí proposades. Passarem la pàgina i, com sabem, aquesta primera part anem a introduir les dades de l'IVA meritat. Anirem canviant per veure què ens diu. Tenim que s'han venut a Espanya 500.000 euros a l'IVA 21%. Doncs veiem que aquí està el règim general dividit en els tipus d'IVA. Posarem 500.000 euros que van al 21% i automàticament es calcula la quota de 105.000 euros. Tenim també 100.000 euros que van al 10%, que posarem aquí, base imposable 100.000 euros. Al 10% surt una quota de 10.000 euros. S'han venut a Espanya 10.000 euros de base a un IVA del 4% i un recàrrec d'equivalència del 0,5%. Posarem la base imposable al règim general al 4%, 10.000 euros, que aquest tipus sortirà una quota de 400 euros, i aquí a baix que està l'espai per al recàrrec d'equivalència al 0,5%, que és el que equival per al tipus general del 4%, posarem 10.000 euros. I una quota de 50 euros. Bé, tenim vendes de mercaderies al Marroc 100.000 euros i vendes de mercaderies a Bèlgica de 100.000 euros. Vendes al Marroc no està a la Unió Europea, se considera exportació, i vendes de mercaderia a Bèlgica sí que està a la Unió Europea i se considera un lliurament intracomunitari de béns. En els dos casos es tracten d'operacions exemptes, és a dir, vendes sense IVA, que introduirem a la pàgina 3, on posa informació addicional. Entregues intracomunitàries 100.000 euros i exportacions 100.000 euros. I això no merita IVA. Tornem a la pàgina anterior i anem a l'IVA deduïble. Recordem que l'IVA deduïble s'agrupa per tipus d'operacions, operacions interiors, operacions d'importacions i adquisicions intracomunitàries. I en cada cas se divideix entre si són de béns i serveis corrents o d'inversió, és a dir, de compres d'immobilitzat. En primer lloc tenim que se compren mercaderies a Espanya per 200.000 euros, al tipus del 21%. Aquí no se diferencia per tipus d'IVA. Tenim que 200.000 euros al 21% surt una quota de 42.000 euros. Comprem també un vehicle a Espanya per 100.000 euros al 21%. Això és una operació interior de béns d'inversió. 100.000 euros al 21% són 21.000 euros d'IVA. Les compres a Romania les deixarem per al final. Anirem primer a les compres de mercaderies d'Índia. Índia no està a la Unió Europea, llavors és una importació i és un IVA que se paga a la duana.
de 100.000 euros pagarem el 21%, que són 21.000 euros. Una importació de béns corrents. Hem dit que eren 100.000 euros. Llavors tenim de nou que la quota són, pagada a la duana, 21.000 euros. I també hi ha una compra d'impressores per l'oficina, impressores que són béns d'inversió, de Xina. Llavors parlem d'una importació de béns d'inversió, 80.000 euros. A l'IVA del 21%, que sortiran 16.800 euros. I les adquisicions intracomunitàries, que són les compres de Romania, que tant hi ha de mercaderies i de maquinària. De mercaderies serà de béns corrents, 50.000 euros de base, que surten 10.500 euros de quota a l'IVA del 21%. I hi ha una compra també a Romania, que és Unió Europea, de maquinària. Llavors parlem de béns d'inversió per... Vale, he posat a veure un moment. Sí. 40.000 euros de les compres de maquinària i l'IVA del 21% de 40.000 euros, que són 8.400 euros. Aquí ja tindríem la quota el total de l'IVA a deduir, però a l'IVA meritat ens faltarà també incloure les adquisicions intracomunitàries, que, com hem dit, són compres a la Unió Europea, no porten IVA, però es declaren tant a l'apartat d'IVA meritat com a l'apartat d'IVA deduïble. Haurem de posar la suma de les dues operacions, les compres de mercaderies i la compra de maquinària, són 90.000 euros. I la suma de quotes, que són 10.500 i 8.400, 18.900 euros. El total d'IVA meritat és 134.500 euros. I el total d'IVA deduir, 119.700 euros. La diferència entre dues quantitats és, com que hi ha més IVA meritat que deduïble, 14.650 euros, que serà ingressar, a pagar. Passem la pàgina, ja hem introduït la informació addicional de lliuraments intracomunitaris i exportacions. Passem la pàgina a l'última de les pàgines. Ja tenim que el resultat són 14.650 euros a ingressar i introduirem únicament la informació de quotes a compensar, que ens diu l'activitat que hi ha 5.000 euros. Aquests 5.000 euros els introduirem a les quotes a compensar de períodes anteriors i direm que apliquem aquests 5.000 euros també, que queden pendents per altres períodes. No queda cap euro pendent. I ara veurem que el resultat final passa de 14.650 euros a 9.650 euros a ingressar. I amb això hauríem acabat la liquidació. Hauríem de seleccionar si és a ingressar, a compensar o retornar. Bé, i per últim, si anem a vista prèvia, podrem visualitzar com queda aquest model 303 i també descarregar-lo i guardar aquest model 303. Fins aquí aquest vídeo. Moltes gràcies.